Un any més celebrem la festa de Sant Corneli. Ja fa uns anys que ens hem traslladat aquí a la pista coberta perquè era fatal, ho fèiem allà i havíem de patir tot el dia perquè, per desgràcia, ens està plovent avui també, no? Mira, jo vaig venir aquí que tenia 11 anys i tinc 76 i encara vinc. Vull dir que he anat a totes perquè m'agrada molt i és una festa molt germanor i està molt bé. Cada vegada n'hi ha més gent, cada vegada ve més gent i és més bonic i tots col·laborem. Bueno, això és la festa que fan els del centre, que ho fan molt bé i trobo que tenen molta gràcia. Pues mira, avui estic emprenyat perquè l'ambient no és correcte com un altre any. Un altre any hi havia més caliu, hi havia més d'això. Quan ho feien allà a la plaça de la Iglesia, després aquí, i abans era més maco. Tenia més, no sé, tenia una altra cosa. O la gent s'està desfent de les coses del poble, o no sé què passa, però no és el que era abans. Però aquí sempre trobem gent coneguda, o sigui, gent del poble, gent de l'urbanització, o sigui que sempre trobem gent. Bueno, com que fa molts d'anys que ho fem, més o menys ja sabem que entre 700 persones ens venen. Si fa pluja, fa mal temps, podem vindre 600, eh? Però esperem que vinguin. Fan havaneres i mengem un botifarra. Botifarra? Entrepà de truita. I algun sopar amb botifarra, però l'horari infantil hem avançat. Pa amb botifarra, que està boníssima, sobretot. Han fet uns bocates molt grossos i està molt bona. Aquest any també hem canviat de conjunt perquè teníem el Porbó, que és un dels conjunts més bons amb el tema havaneres, però volíem fer un canvi. Bueno, jo quan he arribat ja hem trobat molt d'ambient, la gent ja estava aquí molt predisposada, sé que fa molts anys que es fa això, ho porta gent doncs, amb la que jo he tingut doncs, el contacte. He vist molt entusiasta, molt il·lusionada i ara esperem, doncs això jo crec que serà una bona nit seguríssim. Les havaneres són maquíssimes, igual que aquí, que a Calella, que allà on sigui. M'agraden molt les havaneres i són tradicions d'aquí de Catalunya que no s'han de perdre. I per què hem vingut també aquí? Per sentir cantar? Per sentir cantar. A qui? El senyor Enric. Que és del grup de les havaneres i és amic i veí nostre. Sí, bueno, sempre és al final d'estiu, eh? Aquestes havaneres és les que tanquen l'estiu, perquè ja veus que ha refrescat i que el temps doncs, està una mica així. Per tant, és una tancada d'estiu amb havaneres que pensem doncs, que és una bona cloenda.